Hola, Jordi. Hola. Què tal? Ostres, sembla que faci 3 anys que no fem això. No, 3 anys potser no, però 3 mesos sí. Jordi, que tinc un acudit per tu, que Vinga, he va. treballat molt. Dispara mentre arreglo les meves anotacions. És un joc nou. Ah, un joc nou? Sí, és un estil de xiste que m'he inventat. A veure, va, Que dispara. consisteix en buscar una definició al diccionari i llavors és el títol de la pel·lícula. Vale. És com el de sobre el taló, però sense que s'obri el taló. Amb diccionaris. Vale. És sobre el diccionari. Vale. Sobre el diccionari apareix un Sobre el dit diccionari. que selecciona una paraula. Sobre el diccionari. Vale. I selecciona una paraula. I llavors et deixo la definició. Vinga, digues. Cazón relatius o pertanyents als porcs. Per què parles amb la F? És part del xist. Porc things. Quasi. Porcins. Porcins? Sí, porcins, de porcí. De porcí. Ah, relatiu a... O pertanyent al porc. Porcí. Ah, i per això ho feia amb la F. Clar, Ai, perquè llavors quedava porcins. És lamentable, tio. Portes 3 hores dient-me que era humor elevat i em sembla humor de fang de porc. És fantàstic. Puta merda, tio. Sí, bueno, ja van treballar una altra mica més. Vale. Vinga, dale. Vinga, va, dispara, som-hi. La bona merda, el podcast. Yipi-que-yei! Bona merda! Sí! Però què passa? Com esteu? Com esteu? Jo estic afònic de collons! Bones merdes, Jordi! Bones merdes, Ferran! Com estem? Com estàs? Oi, quines ganes tenia de tornar en aquest càlid podcast. En aquest nostre podcast. En aquest nostre podcast tan íntim. Tan íntim. Que, bueno, que hem de dir, als nostres estimats telespectadors, els hem de dir que... Bueno, hem tingut problemes aquests últims mesos. Sí, hem tingut molts problemes. Coses, no hem deixat d'anar al cine. No hem deixat d'anar al cine. Bueno, alguna setmana sí. Alguna setmana sí, però perquè hem tingut forces majors. Sí, hem tingut desgraciades desditxes. Sí. Vale? Però escolta'm, hem penjat un contingut de càpsula, de llufa. Alguna llufeta ha caigut, eh? Sí, però bueno, tu vas fer-te unes guins. Sí. No? Jo me'n vaig anar a alemans. Desgràcies que passen. Anar a veure francesos, no? A veure francesos. No, bueno. I bueno, per aquest motiu també, doncs, vam dir, escolta, mira, és que la nostra vida és molt loca. En Jordi va dir, Ferran, aquesta vida nostra és molt loca i vivim al límit. No podem cada dia anar a dormir a les 11 de la nit i no podem tenir aquest ritme de gravacions tan constant i llavors vam decidir com retornar una mica als orígens, no? A la fórmula que funciona, la fórmula que ens funciona com a mínim a nosaltres, però amb sorpresetes, perquè sempre ens agrada jugar. Hem canviat algunes coses que sempre... Jo potser diria que els nostres programes no tenen una estructura i punto. Cada dia fem el que ens dona la gana. Jo crec que sí que en tenen i l'anem perfilant a poc a poc, com un escultor. Pam, anem picant i l'anem fent. El que passa que a vegades, bueno, deixem l'escultura, ens anem a fer un McDonald's. Com aquell Donatello fent el David. No sé qui va fer el David. Sí, Donatello. El Ernesto està allà al costat. Hòstia puta. Doncs molt bé, benvinguts i benvingudes a La Bona Merda, a aquest podcast que tant ens agrada, on parlarem i jugarem amb pel·lícules que hem anat a veure aquests últims... vull dir, no explicarem totes les pel·lícules que hem vist en els últims 3 mesos que fa que fem programa, perquè serien moltes, però sí que parlarem de les 4 que sí que més ens han marcat aquests últims mesos i de l'última jugarem i farem uns petits jocs, com fem sempre. I de les altres farem algun joc comú, perquè sempre rebíem queixes de les altres pel·lícules que ens deien per què no jugueu amb nosaltres? Estàvem farts de rebre comentaris a Spotify, de llegir comentaris a Spotify, la gent demanant, però escolta, tios, heu parlat de... No, heu jugat amb l'última, però és que no jugueu amb les altres. Jo volia que juguéssiu amb la pel·lícula de Fresh. No passa res, jugarem avui amb tothom. I a més, ojo, perquè hi haurà convidats.
Avui portem sí. convidats. Hi ha Plural, convidat. Plural, Hi han convidats, sí. Sí, perquè obrim una nova secció, ja us explicarem després, i disparem ja i ens posem en marxa en aquest programa que acaba de començar. I, bueno, Jordi, què? Digue'm, tu, ja, quines notícies passen en el món cinèfil? Espera, abans de dir-me res, tenim nom ja, sí o sí, d'aquesta secció? Sí, tenim nom d'aquesta secció, que és... Cinotícies. Cinotícies. O Cinotícies. Cinotícies. Cinotícies m'agrada més. Cinotícies. Les Cinotícies. Sí, notícies. Cinem a fer notícies. Cinema a fer notícies. Les cinotícies. Vinga. Bona tarda i benvinguts. Benvinguts a Sí Notícies, aquella secció dins d'aquest programa tan bonic de pel·lícules on us informo una mica d'actualitat cinèfila, d'acord? Direu, actualitat general objectiva? No, actualitat cinèfila que m'afecta a mi personalment. I podríeu dir, als dos? No, a mi. El que passa a tu és igual. I quines notícies són, Jordi? Jo faig aquell company o companya de la notícia que no treballa, només fan preguntes amb qui ha fet la feina. Sí, no, ja m'agrada, ja. Doncs bé, avui et porto 5 notícies, vale? 5 notícies? Uf, Jordi, has fet la feina. Sí, semblarà llarg, semblarà feixuc, però jo crec que ho podem aconseguir. Més que res perquè hi ha algunes que són informació. Informació i ja està, potser no cal comentar-ho. Molt bé. Vale? Primer de tot, per fans de Evil Dead, crec que aquí també... Perdona? Havies dit que eren per tu només. Acabo de tenir un derrament cerebral. Pels fans de Evil Dead, Bruce Campbell va confirmar que Evil Dead Rise, l'última pel·lícula que de fet vam anar a veure i que vam comentar en un podcast, crec que aquí, no? Evil Dead Rise va ser un èxit, o sigui que va funcionar bé a les guixetes del cinema i llavors això vol dir que ja han donat tret de sortida A la tercera temporada de Ash vs Evil Dead. tant de bo, però no han donat tret de sortida a la franquícia, és a dir que ens preparem perquè vindran més pel·lis amb més freqüència. Vale, em crea hype i temor per sí, a mi també, però bueno, ja ho veurem. Segon, James Wan tornarà al horror després de les seves peripècies a Aquaman. Amb els superherois. Superherois powerrangescos que feia a Aquaman. Però una persona tan dark com James Wan, sí. No? Faràs un superheroi i, clar, jo hauria dit, dóna-li en Batman, no? Sí. O sigui, algo, l'Spawn, algo oscuro, no? Sí. No, Aquaman. Caballero Luna, com a mínim. El héroe con brilli. Sí, bueno, és igual, sí. L'heroi que sempre tothom té referència com a heroi seriós, vale? Bueno, tercera notícia de les que, bueno... A veure... Hi ha dues... O sigui, les dues notícies que em guardo pel final són les que han ressonat amb vos. M'estàs fent tremolar les cames, Jordi. Tercera notícia és que Jonathan Majors, el protagonista... Però no sabem res més de l'Uan James Wan. No, tornarà a l'horror. Tornarà a l'horror, vale. Ja està. Random. Jonathan Majors, alguns el coneixereu per Kang, el Conquistador, vale? Alguns el coneixereu per un agressor sexual directament, que és el que és, i s'ha confirmat, perquè ja es va fer el judici, ja fa un temps, vale? No fa poc, ja fa potser un meset i mig, que ja es va fer el judici, va sortir culpable, i Marvel Studios, evidentment, patada al carrer, aquest home. Per tant, Jonathan Majors, et diria em sap greu, però no. Vull dir, si ets un agressor sexual, que podrà estar a la presó i buscar ajuda per intentar, no sé, curar-te. Però, pel que fa a Marvel Studios, que ja era un incendi, el que són els estudis estan cremant des de fa temps, ara mateix tenen una altra bomba que els ha patat a dins, que és, bueno, estàvem vertebrant tot el nostre univers en aquest home, i ara aquest home se'n va. Sí, o sigui que no sabem ben bé com acabarem arribant a aquests Secret Wars que deien, no sabem si canviaran l'actor directament, serà un altre encant, no sabem què faran. Jo crec que faran un canvi d'actor i fins i tot, a veure, han posat moltes vegades l'excusa de diferents universos, diferents aspectes, saps? Es rumoreja també que ja, com que estaven entrant al multivers d'aquesta manera i tal i qual, que potser podríem veure uns X-Men versus
Vengadores. Això també ho podríem veure. Saps qui crec jo que serà el nou Kang de l'univers Marvel? Què? Deadpool. Deadpool, el massacre. Deadpool va a part perquè jo crec que ha vingut... O sigui, ara mateix necessiten treure Deadpool Marvel Studios per reflotar alguna cosa. Però bueno, les dues últimes notícies que us porto avui. La primera de les dues importants. 28 anys després, 28 years later, confirmada amb Danny Boyle retornant a la direcció i Alex Garland en el guió original de la pel·lícula. De què? Cony, 28 anys després. Ah, vale. Seqüela de 28 dies després. Em pensa que deies 28 anys després i dic, què va passar? Què va passar? Bueno. Quina pel·li van treure en Danny Boyle? I dic, faran Transpotting 3? No, doncs es veu que trauran 28 anys després, que en teoria diuen que serà una continuació directa de 28 dies després i no de 28 setmanes després, que és una seqüela que es va fer però que no es va fer, o sigui, la va fer la productora però no la va fer Danny Boyle ni Garland. Llavors diuen que no, que tornaran segurament amb en Cillian Murphy com a protagonista un altre cop. Ja ho veurem. També t'haig de dir que no estaven ells a la direcció ni al guió, però la segona part no em sembla una mala segona part, No, a mi de fet al principi és la segona part, o sigui, la segona part com a pel·lícula és... està bé. Sí. O sigui, està bé. Jo, per mi està bé, O sigui, és una pel·li que vaig gaudir. Però, dels zombis. Però la primera escena... O sigui, la primera escena abans dels curts em sembla... No són zombis, són infectats. Perdó, infectats. Sí, és veritat, no, això, les coses com siguin. No, la primera part, si no heu vist aquesta pel·lícula i no us agraden les pel·lis de terror, és igual, mireu igualment. El primer tros d'aquesta pel·lícula, 28 setmanes després, és pur cinema de tensió, com crear tensió, com crear suspens a plena llum del dia. Increïble. Total. Brutal. Bueno, i ara sí, que ressonin els tambors. La notícia que més estaves esperant, segurament tu, i és que Jurassic 7 ja té director! Sí! Yupi! Es fa una Jurassic 7? Sí! Però en sèrio, no s'han rendit ja amb aquesta... No! Dinosaures per sempre! Sí, forever! Sí, que estan bé els dinosaures, però a veure... Que calli la boca! Saps qui serà? Serà Gareth Edwards! I diràs, qui és? Em sona molt, però ara mateix no em ve... Director de Godzilla 2014, director de Rock One i director de The Creator. Això, Rock One. Que és la que vam anar a veure fa poc, The Creator. The Creator. I fins aquí les notícies. Sí, notícies. Gràcies, Jordi. De res. Vale, ara... Molt bé! Que bé, Jordi, seguim en el programa i ara sí que entrem... Estic perdut jo, Jordi, amb tots aquests canvis que hem fet. No preocupis, que no hem fet tants canvis. Ara mateix hem fet és perquè hi ha expectatives. És perquè hi ha expectatives, és clickbait. Que no saps què és. Jo crec que estàs barrejant més que clickbait. Però bueno, el tema és que ara parlarem de les pel·lícules que volíem parlar avui. Què són? Quines vam anar a veure, Jordi? Godzilla -1. Yeah! Toma. ¡Wonka! He pasado los últimos 7 años viajando por el mundo y perfeccionando mi oficio. Veréis, tengo algo de mago, de inventor y de chocolatero. Así que boca abierta y oídos cerrados. No, olvídenlo, quería decir lo contrario. Señor Wonka, veo que es usted un hombre de gran ingenuidad. ¿Qué estás haciendo? Hago chocolate, evidentemente. ¿Cómo te gusta? ¿Negro, blanco, de coco loco, para volverse loco? Son muchos los que han venido aquí a vender chocolate. Todos han sido aplastados por el cártel del chocolate. No se puede tener una chocolatería sin vender chocolate. Y no se puede vender chocolate sin una chocolatería. Prohibido soñar despierto. ¿Qué vamos a hacer, Willy? Argyle.
Espero que baile usted tan bien como viste. Solo hay una forma de saberlo. Usted y yo somos iguales. Agente Argyle. ¿Una ayudita? Ya voy. El libro es magnífico, cielo, pero... ¿Qué pasa después? I... Porcinos. Oink, Porcins. oink. Oink, oink. Porcins! Sí, Olong. La pel·li de l'Olong. sí, fuents i llonganisses per tothom. Molt bé. Doncs, què tal si comencem amb... Bueno, explicant de què van aquestes pel·lícules. Em sembla bé, Cobra. I llavors jo t'he preparat un endevina la sinopsis. Oh! Endevina la I jo sinopsis. et llegiré les 3 sinopsis que jo crec que expliquen perfectament de què va la pel·lícula. Vale. I tu m'hauràs d'endevinar de quina és cada una De quina és quina? d'aquestes D'acord, sinopsis. recordem breument, les pel·lícules són Godzilla, Wonka i Argyle, la pel·li d'espies de Matthew Bond, protagonitzada per Henry Cavill i Bryce Dallas Howard. Vale. La primera sinopsi. A la nostra protagonista, un grup de persones la persegueixen i li volen mal. I creuarà grans distàncies per poder escapar, encara que ella tampoc està indefensa, i deixarà un rastre de cadàvers per allà on passi. És bona, És bona, La segona, Vinga, va, dispara. Un grup de persones intentarà, per tots els medis possibles, que una força imparable que ve del mar aconsegueixi els seus objectius. Però les seves habilitats increïbles els hi posarà les coses molt difícils. Vale. I la tercera, un grup de persones perseguirà una altra persona amb un talent molt especial i que ha creuat grans distàncies per aconseguir-lo. I intentaran que fracassi per tots els medis possibles, encara que ella tampoc està indefensa i deixarà un rastre de cadàvers per allà on passi. Hòstia puta, tio. Vale. Tu t'has tirat una clau perquè ho puguis endevinar, jo crec. M'arrisco. A veure, Godzilla, Wonka, Argyle. per aquest ordre? Sí. Correcte! Ja et llegeixo la ment! Perquè quan has dit un monstre que ve del mar, he dit Wonka arriba a un vaixell. Wonka arriba a un vaixell. I no he dit monstre, he dit força imparable. Sí. Perquè Wonka és una força imparable. És una força imparable, estic d'acord. Vale? I té unes habilitats increïbles, el Wonka, però la noia d'Argyle també té unes habilitats increïbles. Sí, I també deixa un rastre de cadàvers, Hòstia, com la Godzilla de primera. Ja. T'he de dir que ho he endevinat perquè sóc el puto amo. Perquè si no, és molt difícil. O sigui, perquè És sí, que perquè et conec. molts dels nostres espectadors segur que han dit ha fet la mateixa fucking definició de sinopsi de les 3. Han anat a veure la mateixa pel·lícula 3 vegades. Seran friquis. Ara, us haig de dir que és 100% veritat tot el que dic en cada una de les sinopsis. Correcte. És el que passa. Sí, és correcte, Perquè quan parlava de Godzilla, que em referia com a protagonista a la Godzilla. I qui la persegueix? El grup d'humans que les vol matar. No, em sembla estupendo. Gràcies, Cobra, Molt bé, per de aquest primer res. joc. M'ha agradat molt. Molt Què bé. et sembla si repassem les 3 preguntes que ens fem sempre sobre les pel·lícules? Vinga, jo aquí he suat una miqueta amb la segona, però ja ho veurem. D'aquestes 3 pel·lícules, així Vinga. que comencem. Comencem per la primera pregunta i parlem de les 3 pel·lis de la primera pregunta Sí. i després, no? Per tant, la primera pregunta... Ens agrada més el seu títol original o la seva versió espanyola / catalana? Exacte. En el cas de Godzilla Godzilla. Minus One, el títol és el mateix, per tant... Sí, en No hi ha discussió. japonès és el mateix? Ah, vale, clar, jo el deia en anglès. Sí, però entenc que és menjo en japonès, no? No ho sé... Sí, de fet és el mateix, és Godzilla Minus One. Sí, vale. és el mateix. Estupendo. És el mateix, per tant... No podem dir Molt res. bé. Wonka és el Wonka mateix. És el mateix, però pot Perfecte. ser res. Argyle És el mateix. Perfecte. Vinga, aquí no tenim cap tipus de discussió. Siguiente. Vale, aquesta sí que és més complicada. Vinga, va. Aquestes pel·lículs passen el test de Bechdel. Ulala, mon La xerri. primera, parlem de Godzilla Minus One. Vale. He hagut de fer bastanta memòria perquè la vam veure fa
3 mesos. No fa 3 mesos, no la vam veure a 1 de gener, xaval. Vale, és veritat, Fa és dos, veritat. fa dos. Fa 2 mesos i jo diria que Jo diria que no el passa, la xurri, com si diguéssim, del protagonista, Sí? del pilot, Sí. sí que parla amb la filla adoptada del pilot. La Noriko. I no parlen del pilot. A veure... Encara que no estic segur, Sí, i si però- no és per aquesta causalitat, jo diria que no la passa perquè són tot pitxabraves en els barcos. Correcte, o sigui, és una pel·lícula que va passar a la Segona Guerra Mundial, tots són soldats japonesos, els protagonistes, Exsoldats japonesos, o exsoldats japonesos o del govern japonès. Sí que és veritat que hi ha la Noriko, que és la noia de... L'interès romàntic. Sí, l'interès romàntic d'en Koichi, crec que es deia, el tio. I després hi ha la filla adoptada, com si diguéssim, després de la Exacte. Guerra Mundial. Exacte. No ho sé. Però sí que és veritat que quasi tot el rato interactuen amb el noi, vale? Sí, no i interactuen parlen amb d'ell ells. tot el rato. I és que crec que no el passa, Jo diria que no el passa, però dic, hi havia aquella part, però no me'n recordo. Ja. Vale? Bueno. Però és bastant possible que no la passi. Vale. Seguim. La següent pel·lícula, Wonka, passa el test de Bechdel, Segur. Estic completament segur. perquè t'agrada molt la pel·li. No, perquè té grans personatges femenins, personatges importants femenins. La companya, Home, hi ha la nena, que no me'n recordo ara com es diu. Hi ha la que fa l'Olivia Colman, que ho parteix. clar, però Olivia Colman interactua molt amb l'altre Ganàpia i amb en Wonka. Amb els veritat. altres, és que tots interactuen amb en Wonka. És veritat, Doncs no hi ha tanta dona, és veritat. No, hi ha l'altra noia que està atrapada amb ells netejant la roba, Exacte. però sempre parlant amb en Wonka. No recordo cap moment. Hi ha la dona que està atrapada amb ells. Que és comptable o alguna cosa així. No, el Sí. comptable era l'home, perdó. No parlen El comptable entre ells, era és l'home veritat. vell. Ah! La girafa és noia. I la Nude parla amb la girafa. Però la girafa no té nom, per tant no ha passat No, pot no tenir nom, però... No, ha de tenir, això ha de ser mínimament rellevant, si no, no té puto sentit. Sí, però vull dir que no és un personatge que parli, per tant no... Ja. O sigui, les dues han de parlar. Ja, Han de tenir una conversa. Ja. Jo diria que no el passa. Jo diria que tampoc. I després arribem a Argyle. Argyle! Aquí, a mi em va explotar el cap. Perquè, tècnicament, aquesta pel·lícula no passa el test de Bechdel, ¿vale? No el passa. Tècnicament no el passa? No el passa. Hi ha la Dua Lipa al principi i després hi ha la protagonista. Tota la resta són senyores i pitxabraves. No, hi ha la protagonista i hi ha la dolenta, que és la mare d'en... Ui, estic fent spoilers. Bueno, no escolteu. Sí, és veritat que parlen del llibre. No, Clar. però parlen d'Argyle. No, però parlen del llibre. És que parlen de l'obra d'art, no parlen d'un tio. Parlen Sí, de és veritat, l'obra. parlen de l'art, passava. Sí que el passa, sí que el passa. I jo crec que sí que el passa. Però a més, jo crec que el passa més cops. Per què ho diré? Ja, perquè- però farem spoiler. Farem spoilers? No. Sí, farem spoilers. No farem spoiler? No, dic que sí, que si ho dic faré spoilers. Ah, exacte. Per tant, no ho diguis. El passa. Vale, vinga. Molt bé. Passa. Estupendo. Seguim. Vinga, i última pregunta. Ens agrada més l'element original que està inspirat o el producte que hem vist? Godzilla, a mi crec que de tot el que he vist de Godzilla és la que més m'ha agradat, crec, com a conjunt. És a dir, hi ha pel·lícules de Godzilla, inclús còmics, que hi ha fragments o trossos que potser m'han molat més, o m'han agradat moltíssim, però com a conjunt, com a pel·lícula, crec que és la millor que he vist de Godzilla. O sigui, és brutal. O sigui, Sí? em va encantar. A Pel nivell humà, bueno, em va A mi encantar. m'agrada molt, però també estic allí amb Shin Godzilla, vale? Que té és un altre concepte, completament diferent, però el vaig trobar amb l'original, Sí. i és que et parla de com funciona l'administració si tinguessin en compte que cada X temps ve un Godzilla a destrossar-te el de llonses, no? I parlen com de l'economia i de com, i quines parts... Quants bessoneros hem de contractar? Exacte, i ho vaig trobar original, Ja, vale? ja. Però sí que és veritat que és molt interessant, a més el tipus de solucions o com intenten lluitar contra Godzilla Em sembla supercreatiu. està molt ben treballat i molt ben pensat. Sí, en plan, o sigui, que et creus que un enginyer
pensi, o una enginyera pensi o sigui, les maneres com intenten fer front a una bèstia d'aquesta mida. D'aquesta envergadura. A mi em va agradar. Molt bé. Per tant, bueno, molt bé. Sí, per mi Wonka? Tenim com dos coses originals, bueno, tres. Tenim el llibre, hi ha el llibre, tenim la primera versió, la versió dels 80, la versió d'en Johnny Depp i ara aquesta preqüela. Que aquesta preqüela sembla més ambientada en un món de la fantasia, amb els 80, que no amb Johnny Depp, per sobretot els Oompa Loompa. Jo no m'he llegit el llibre, per tant no et puc dir d'allò. Però de lo que he vist, que són les tres, la que més m'ha agradat és Wonka. Però amb diferència, No m'imaginaria mai que diria això, però amb diferència. A mi m'ha agradat molt Wonka, li tinc molt de carinyo als 80, encara que hi ha moments de terror als 80, jo crec que era molt dels 80, que pel·lis infantils i haguessin escenes de terror. Amb aquella mirada. I que hi ha un moment que van per com en el río de la locura i tot és super psicodèlic i és en plan, uau, quin mal rotllo. I la Tim Burton per mi és de les millors coses que va fer a l'època ja tardia de males pel·lícules, vale? I m'agrada també, però aquesta l'he trobat, m'ha sorprès molt. O sigui, jo també li faig un passe VIP que està molt millor que les altres. Jo crec que sí, Sí. Molt bé, i finalment per tercer lloc Argyle, que... Ai, per tercer lloc, per la tercera pregunta. Argyle, no, la tercera pregunta que estem fent. Argyle, jo tinc també un col·lapse. No, molt heavy, perquè em vas passar la foto. Li vaig a comprar un llibre pel meu pare. Vam acabar la pel·lícula i vam dir... Però això és un còmic o alguna cosa? I en Cobra em va dir, hi ha un còmic d'això? I vaig pensar, no, que jo sàpiga, no. Vaja, que jo sàpiga. Sí. I efectivament hi havia un llibre, no un còmic, un llibre. No, però el més loco de tot... És que és la novel·la que es fa referència a la pel·lícula. Sí, és una novel·la que no explica el que veus a la pel·lícula. No. Parla de les aventures de l'Argyle. Sí, t'explica un llibre que surt a la pel·lícula, però que no saps la història del llibre, i diu, aquesta és la història que surt a dintre aquest llibre. Hòstia. I que surt l'autora, que és una dels personatges, surt allà també i dius, what the fuck? Sí, què és això? T'explota el cervell, I no me l'he llegit, però bueno, no sé, jo estic super interessat a saber què és aquesta merda. Ja. Bueno. No, que sí que podem dir que és de l'univers de Kingsman. Sí, això sí, ho sabem quasi al final, però jo crec que no és un spoiler de per se perquè no té res a veure. No té res a veure. Bueno, no sé, està bé. Ara, com el millor d'espies que ha fet Matthew Bond, no. No, però li dona té giritos interessants. Sí, però bueno. Vale? Vinga, doncs, passem a lo siguiente, Jordi. Doncs ja seria la valoració, únic el que estàvem fent, i ja potser podem enllaçar-ho amb el que estàvem dient d'Argyle. Sí? I és que és una pel·li d'espies, per mi no és la millor de Matthew Bond. Kingsman 1 per mi, òbviament, també perquè el material base era molt bo, però a Kingsman 1 és molt bona. Aquesta pel·lícula crec que és molt bona si et deixes sorprendre. Si vas amb una idea molt fixa del que vols, et decebrà. És una pel·lícula que si heu vist el tràiler no us el creieu. Perquè el que tu veus al tràiler no té res a veure. Però és que jo crec que ho han fet molt bé, perquè avui en dia que els tràilers t'ho expliquen absolutament tot, és molt guai anar al cine i de cop, hòstia, que et sorprenguin, que diguis, hòstia, em pensava que aniria per aquí i va per una banda completament diferent. És que jo diria que hi ha escenes que ni surten a la pel·lícula, no? Sí, estic d'acord, sí. Llavors, no sé, a mi em va sorprendre molt i jo per això crec que és una bona merda. Literal. Jo també li poso una bona merda. Vull dir, és així. És bona merda. A mi si algú diu, val la pena mirar-la, t'agrada pel·lis d'espies, t'agrada pel·lis d'acció, t'agrada un toc de gore d'aquest humorístic? No, tampoc hi ha gore. Bueno, gore... No hi ha gore. Tallant unes quantes mans, Però que no surt sang. He dit què dius? Què va? No surt res, no us preocupeu que no surt res. Ja veureu, el mes que ve sí que tindrem. Sí que tindrem xitxa i limona. I això, que jo sí que recomanaria. Wonka, ja ho dic, molt bona merda. O sigui, Wonka, pel·lícula que jo vaig anar pensant, quin pal, m'han dit que és un musical, quin pal, Timothée Chalamet com a Willy Wonka, que no me'l creia, perquè vaig veure el trailer i vaig dir, hòstia, no sé si aquest tio que ara mateix és com en Luis Tosar, les pel·lis espanyoles, que està tot arreu. O sigui, hòstia, prou ja t'he vist molts cops. I no, em va encallar la boca. O sigui, el guió i el director, crec que és el de l'Osito Paddington.
Sí, però... Que diuen que Paddington són boníssimes. És una bona pel·li, sí. Jo no l'he vist. Llavors, no sé, té una màgia, té un carisma, uns personatges, una història, un argument, no sé, una màgia un je ne sais quoi. que crec que costa d'aconseguir, arribar en aquest punt màgic, saps? Que arriben pel·lícules com et diria Solo en casa o Harry Potter en el seu moment. Avís per navegants. És una pel·lícula musical. Sí. Pel·lícula musical que si a més no les voleu veure amb... Doblades, diguéssim. Sí, no, bueno, si no els voleu veure en versió original perquè us costa o tal o ratlla, està totes les cançons doblades. Sí, totes. Perquè entenc que ho han tingut en compte com una cançó infantil, encara que tampoc la trobo una cançó infantil, una pel·lícula infantil. A veure, jo crec que sí que és una pel·lícula... És pel·lícula familiar, si vols. Però és que no... Exacte, jo diria pel·lícula familiar, no infantil. Sí. Bueno, bona merda, ja ho hem dit. I Godzilla Minus One, que jo diria que és una merda. La persona que digui és una merda, perquè és una molt bona merda, mare meva. És bona merda. A més, l'hem de veure amb 4D i... Amb 4DX. Clar, estàvem allà donant... Per qui ho sàpiga i vulgui gaudir com no sé, com no ha gaudit en la seva vida. Com un nen petit en una piscina de boles. Exacte. Aneu, sisplau, al Filmax Gran Via. D'acord, està una mica lluny, però... Bueno, una mica lluny. Si ens esteu escoltant des de Cornellà, ho tenim al costat. Si vius al Filmax Gran Via, no correcte. Tan lluny. Que hi ha butaca, o sigui, sales 4DX que vibra... O sigui, no és que vibri la butaca, és que la butaca es mou amb les accions, o sigui, amb les escenes d'acció, vibra... Et tiren aigua, calor... Sents l'alè d'en Godzilla a la teva cara... Vent, flaixos, tot, o sigui, mil coses. És com una experiència molt immersiva. Sí que potser pot arribar a distreure en algun moment. Jo personalment crec que no. Jo crec que és una gran experiència per viure. I si realment busqueu anar a passar una tarda i voleu veure una pel·li allò d'acció o blockbuster que dius, hòstia, aquí... Si veure un 4DX encara flipeu més, perquè jo quasi em desnuco quan en Godzilla tira el seu raig, t'ho juro. Va fer, sí. BAM! Sí. T'ho juro que quasi... Mare meva. Tenia en compte, avís per navegants, no aneu a veure los puentes de Madison a la 4DX, és tirar els diners. Sí. Heu d'anar a veure merdes que ho rebentin molt. Exacte. Sí. Molt bé. Doncs això seria una mica la nostra valoració de les pel·lícules. Tot és una bona merda, som supercrítics, ja ho heu vist, però la veritat és que és el que hi ha. És que aquestes tres estaven molt bé, vale? El que sí que, abans de tancar aquesta carpeta, aquesta secció d'aquestes tres pel·lícules, abans de Poor Things, he de dir que tinc un últim joc per tu, Ferran. I quin joc és, Jordi? Quin joc és? Vull que m'ho diguis. Doncs tu m'has dit sinopsis, jo havia d'endevinar. Jo ara et diré comentaris i tu me'ls hauràs d'endevinar. Vale? T'has preparat? A veure, en Jordi és un és a dir, entra't a Letterboxd, per qui no ho conegui. Un dels nostres sponsors. Correcte, un dels nostres sponsors d'aquest programa. He entrat a Letterboxd, que és una xarxa social de cinèfils, i he agafat de les tres pel·lícules 3 comentaris. Llavors, tu m'has de dir, jo te'ls llegiré els 3, i tu m'has de dir de quina és quina. Vale? Primer comentari. Desenfundar. Llarga i desordenada. Però mentiria si no admetés que vaig passar una bona estona. Hi ha autèntica merda aquí i allà. Però també hi ha força seqüències divertides i una comèdia decent que em va fer somriure. Vale? Em sap greu... Aquesta és una altra pel·lícula. I li parla, a l'escriptor li parla, o l'escriptor li parla al director. Em sap greu haver dubtat de tu, director. No volia més pel·lis d'aquestes. Els trailers no em deien res i vaig quedar completament encantat amb la pel·lícula. Encara que crec que la persona protagonista no és el cas perfecte pel paper, realment ho dona tot i se'l veu o se la veu compromesa amb tot el que fa. Deixeu que aquest director faci tot el que vulgui fer, si us plau. Vale? He jugat, Sí. I he canviat paraules perquè deien el nom directament. I l'última, que és la més difícil de totes, l'últim comentari. Aquesta és la pel·li amb la que acabava una doble sessió després d'Oppenheimer. Vale, l'última és Godzilla. Sí. I llavors, amb la primera i la segona em jugaré la carta de que en Baum és director més famós que el de Wong, que no me'n recordo qui és,
vale? I diré que la primera és Wonka. Ai, no, perdó. Sí, la primera és Wonka i la segona és Argyle. Definitiu? Sí. La primera era Argyle. La primera Argyle... És Que primer d'Argyle m'ha deien semblat. llarga i desordenada, però mentiria si no admetés que vaig passar una bona estona. Hi ha autèntica merda aquí i allà, en plan, coses que no li han agradat, però també hi ha seqüències molt ben fetes, divertides, i amb una comèdia que em va fer somriure. Sí, és que amb aquesta primer tros estava convençut que era Argyle, però quan començat a parlar del director i dic... Però Wonka és això, no? Vull dir, em sap greu haver dubtat de tu, director, no volia més pel·lis d'aquestes, de les de... referint-se a pues això, a les de fàbrica de xocolata. I vaig quedar completament encantat. Diu, encara que crec que la persona no és el cas perfecte, perquè molts dubtaven de Timothée Chalamet, i jo mateix, sí. no? I que realment el trailer no deia res i tal igual, però que realment la va dir un huevo, sí. I qui és el director? És el de Paddington, que el director es diu Paul King. Vale, devia ser un hater de Paddington. No ho sé, ni idea. Vale. Molt bé. Molt bé! Pues no he pogut guanyar, ha guanyat en Jordi. Jopeta. Vaja, qui és el millor? Porta els ordenadors, Jordi. Jolines, no siguis tan la busica. Molt bé, doncs escolta'm, ara ja sí que ens trobem enfilant l'última secció del programa, que és ja parlar de la magnífica, magnànima Poor Things. Oh, mama. Esta es Bella. Bella, este es el señor McCandles. Hola, Bella. ¡Oh! Es un experimento. Buenas noches. Su cerebro y su cuerpo no están del todo sincronizados. Pero va progresando a un ritmo muy acelerado. Molt bé, entrem ja a l'última fase del programa. Parlem de Poor Things, Cobra, de Yorgos Lanthimos. Parlem de pobres criatures. El títol original és Poor Things, no? Que és com a Poor Things, no sé si és una expressió en anglès que vol dir pobra gent o pobres criatures. Sí, Poor Things és com, ai, pobrets, ai, pobres criatures. No sé, és que a més... O sigui, doncs ho trobo una mica cruel dir-li coses a la gent pobreta i... No, bueno, perquè... Bueno, és pitjor que dir-li pobres negrets, saps? És pobres coses. No és el mateix, perquè és un tret lingüístic, cultural, que li diuen així. Com nosaltres diem, doncs això, pobra criatura. Que no, tio, que ets xenòfob. Li diuen poor thing, en plan, ai, coseta. Sí, nosaltres en català també ho diem a vegades. Ah, coseta. Ho diem a bebès. Ah, clar, perquè passen coses aquí també. Ah, poor things. Vale, va, doncs vinga, aceptamos pulpo. Jo et he dit per això que a mi la traducció no em sembla malament perquè és literal. Que a vegades foten aquí unes barbàries que Déu-n'hi-do. En aquest cas... Està bé. Està bé. Molt bé. Molt bé. Passa el test de Bechdel? Jo crec que sí. I bastant. No fa falta ni utilitzar la meva Bechdel visió per afirmar que sí. Hi ha moments de la pel·li on només hi ha dos noies parlant i fent altres coses. Sí, fent altres coses. Perquè és una pel·lícula tan... O sigui, amb un ventall tan gran de coses que passen. I de personatges. I de personatges, tots carismàtics per mi, o tots amb un puntillo o amb una cosa a portar a la trama, que realment és que dona temps a tot. I és una pel·lícula que evidentment passa des de Bechdel perquè ni una, ni dos, ni tres, més de 4 vegades o 5 la protagonista, la Bella Baxter, que protagonitzada per Emma Stone, està parlant amb una dona només. I no gaires cops parlant d'homes. No. Molt bé, pues el passa, vinga, tenim aquí una Bechdel movie. Molt bé. Vale, i última pregunta. Ens agrada més l'adaptació? O sigui, la novel·la original? Això és una novel·la, Ah, jo no sabia que era una novel·la. Poor Things és una novel·la, però és que no he llegit la novel·la, llavors no t'ho sabria dir, la veritat. No, però, bueno, és que en Yorgos ja... Com que me la posa una mica dura, només a sentir el seu nom, saps? Vale, però vull dir que com a saga, com a IP, jo no puc dir res. No podem jutjar. Exacte. Vale, molt bé. Vinga, però aquestes són les preguntes, així que passem... Som-hi. A què? Què passem ara, Jordi? Passem a Jocs Reunits, Shaper. Vinga, Toni.
Amb aquesta pel·lícula tan bona, ja us ho dic ara, si spoilen tota la cara, que és Poor Things. Apeta pel cul la teva valoració final. Apeta pel cul la meva valoració final. Vinga, som-hi. Comencem amb els jocs de sinopsi. Vinga, va. Vinga. I quin joc farem? A veure... Oh, mira. Què ha sortit, Jordi? Ha sortit un clàssic ja d'aquest podcast, que és Sinopsi Esquisida. Sí, com m'agrada aquesta secció, Jordi! Som-hi doncs! Vinga! De què es tracta aquest petit joc? Doncs nosaltres intentarem crear aquesta sinopsi pas a pas, improvisant, com si fos la frase maleïda, bàsicament. No? Bueno, una frase maleïda una mica inventada, perquè a vegades fem frases senceres, però el tema és que farem la nostra pròpia sinopsis d'aquesta pel·lícula. Vinga, va! Vinga, fot-li. Aquesta pel·lícula tracta de... Buf, em costa començar aquesta pel·lícula, Tracta de... És que pots anar molt deep, Pots anar molt deep, D'un doctor torturat pel seu pare diverses vegades. Aquesta pel·li tracta d'un doctor torturat diverses vegades pel seu pare que decideix jugar decideix jugar a les paradoxes fent què faig aquí? És que puc fer una mica d'espoiler o no? Sí, una mica pots fer. No? O no? Fent Sí. que una filla sigui la seva pròpia mare. Sí. Podem posar punt, si vols. I ho acabem aquí? No, punt i seguit. Vull dir que no intentis potser vale. frase No, tingues llibertat. Punt i seguit. De gran aquesta noia. Emprendrà un viatge. Fent vots salvatges. Vale, fent vots salvatges i lluitant contra les injustícies del patètic món en el que vivim. Punt. Està bé. Està bé, ens ha quedat deep i tot, Ens ha quedat profund. Ens ha quedat allò on fire. A veure, la llegeixo, vale? Vinga, va, de què es tracta Poor Things, Corona? Aquesta pel·lícula tracta d'un doctor torturat diverses vegades pel seu pare, que decideix jugar a les paradoxes fent que una filla sigui la seva pròpia mare. De gran, aquesta noia emprendrà un viatge fent vots salvatges i lluitant contra les injustícies del patètic món en el que vivim. Bravo. Crec que és de les millors que hem fet fins ara. Pues que a més, jo crec ens ha quedat que podria estar a l'avantguàrdia, sí, això, que aquesta crec que ens haurien de comprar als diaris. Sí, estic d'acord. Sí. Ens ha quedat superbé. Perquè algú diria, aquesta pel·lícula, espera, vaya locura. Sí, és que és un locurote. No, crec que és de les millors que hem fet, Sí. Ojo. Yorgo, t'estimem. Vinga, dame un hijo tuyo. Molt bé. Vinga, ens som-hi. Doncs vinga, va, passem al següent joc. Jocs d'anàlisis, vale? Joc d'anàlisi. A veure què ens surt, Com és aquesta pel·lícula? Com és? A veure... Què té aquesta pel·lícula? Mama, ens ha sortit Troba el subgènere. Troba el subgènere. En aquest joc el que hem de fer és dir o pensar de quin creiem que és el subgènere d'aquesta pel·lícula. No un gènere general, com drama, o por, o comèdia, sinó un subgènere, alguna cosa... Hem de decidir si la pel·lícula és home, dona, fluida. Què? Perquè hem de trobar el seu gènere. Gilipolles. El gènere fluid, aquesta pel·lícula. I llavors el que hem d'intentar trobar és el subgènere. Subgènere, no? Exacte. Vale, ja sabem que en principi podríem dir que és, en teoria, una comèdia, no? Però quin és el subgènere dintre de la comèdia? I em poso intensito. Tu el tens? Sí. Molt bé. Sí. Vols que te'l digui? Sí. Te'l dic? Vinga, va. Digues.
eroticofestiva, però reflexiva. T'he de dir que és molt bo. A més, té rima, que és el que més m'agrada. És eroticofestiva, però reflexiva. No. És com Ace White Shot. Ice White Shot. Crec que sí. Oi que sí? Sí. Ho enviaré juntament amb la sinopsis de la pel·lícula. Com ara... I pots donar exemples d'aquest subgènere, també, o no? Sí, però ja he dit... Més pel·lis d'aquest subgènere, o no? Ace White Shot és la que havia pensat. Ace White Shot. Però més que tinguin aquest punt... Bueno, mira, Oppenheimer... Estic super d'acord, perquè és eròtica festiva de gratis. És eròtica festiva de gratis. De gratis. En plan, espera, ara m'imaginaré la Florence Pugh aquí fer un quiqui ràpid. Pam. Molt bé. Vale. La meva crec que és un subgènere que crec que existeix de veritat. O sigui, que jo crec que es pot catalogar. Si busques a IMDb et sortirà catalogat com això. Que és el UCWD, que és l'univers cinematogràfic d'en Willem Sonat. De Will? D'en Willem Sonat. No sé. En Willem Dafoe Sonat. En sèrio que hi ha pel·lis que posen aquest hashtag? Com si No, però podria ser perfectament. Sí. Pel·lis com The Lighthouse, pel·lis com The Northman, pel·lis com Spearman, pel·lis com Wild at Heart, pel·lis com Nosferatu, que ell va fer el primer remake de Nosferatu. Sí, pel·lis que fa de puto boig. Pel·lis com la que va fer amb Lars von Trier. Com es deia aquesta? Anticrist. Correcte. Pel·lis de Willem Dafoe Sonat, com una puta cabra, vaja. Vale? M'ha agradat aquest m'ha agradat molt. Sí, i encaixaria, Molt bé. Molt bé, doncs ara... Passem ja... Feu un altre joc d'anàlisi, no? Un altre joc d'anàlisi, ens va temps. Vinga, tria tu, Jordi, a veure. Oh, curiositat o trola. Se vol dir que m'hauràs de posar a prova, Jordi? Sí, i com que m'ha tocat a mi, te les faré jo, les curiositats o troles. Recordem que aquest petit joc, jo ara et diré frases, informacions, tu m'has de dir si són una curiositat real de la pel·lícula, verídica, o si és una trola que t'estic colant ara aquí. Aquí, una trola com una olla. Vale, vinga. Primera dada. En Yorgos va agafar referències de El Jovencito Frankenstein per fer aquesta pel·lícula. Buah, és que seria molt loco i seria molt Yorgos. Jo dic veritat. Doncs tens raó. Sí! Sí, segur que... O sigui, amb el ball. És que ja ho veig. Amb el ball d'actuació de Frankenstein, jo m'ho crec. Segona. Vinga. L'Emma Stone va fer servir extensions del cabell per fer el paper de Bella Baxter. Buah, segur que és trampa i en veritat el seu cabell o algun locurote així, però no pot ser perquè el porta molt llarg, el porta llarguíssim. No... Sí, bueno, vull dir que sí que pot ser perquè el porta llarguíssim, però clar, pot ser que en lloc d'extensions fes servir perruca. Tic-tac. Seria diferent, no? Tic-tac. Va, vinga, va fer servir extensions. Què? Sí que és veritat que va fer servir extensions. Doncs... Tens raó! Molt bé! Sí, vinga! Estic en ratxa! Tercera... Curiositat o trola? Vale, a veure... Li van fer durant el rodatge, li van fer bromes a Mark Ruffalo, que és un dels actors de la pel·lícula, perquè en Mark Ruffalo estava insegur amb la seva interpretació i els del set li feien bromes dient-li que el canviarien o sigui, que el farien fora i el canviarien per l'Oscar Isaac. Hòstia, més que una broma, trobo que és una santíssima putada, això. Sí, claro. Sí, m'imagino Jordi allà, ai, que ha trucat l'Isaac, Que ha trucat l'Isaac, A veure el següent tono, truco l'Isaac, Home, jo crec que és trola. Jo crec que seria passar-se. Pues és veritat. Sí, en sèrio? És veritat. Que fills dels morts, no? Sí. Però el cas... Li van fer broma, això suposo que era un to de juguesca. No. Sí. No pas de ser un sèrio. I última curiositat de trola. Vinga. El maquillatge de Willem Dafoe només es trigava 2 hores a fer-se, cosa que és poc considerant el que
o sigui, cosa que és poc considerant el que era, perquè la morfologia de la seva cara ja donava, o sigui, ajudava a que fos més ràpid. Veritat. Ni dubto. O sigui, perquè dic, és que s'ha deformat, però li queda bé. Doncs no, és mentida. Va trigar 4 hores. És que ara que hi penso també hi havia tot el cos. El cos estava molt loco també. Però sí, només per la cara... I les mans. Sí, les mans, 4 hores de maquillatge. Buah, Déu-n'hi-do, Sí. I ja està, escolta'm. Pues he fet un 50-50. 2 de 4. Un 5. 2 de 4. Aprovat pels pèls. Un 5 perquè... Està bé. Vale, molt bé, doncs som-hi. Molt bé, no. Ostres, tu, ens estem acostant ja perillosament al final d'aquesta secció de Jocs on It Japer. Bueno, a la part de valoracions, doncs, com us hem dit abans, bueno... Teniu una sorpresa. Sí, teniu una sorpresa, però no l'espereu que vingui un altre convidat estrella com altres cops. No tenim secció del director perquè és que no hem trobat directors. No. Estem a punt de... No tothom ve estiuejar. Estem gravant, que està a punt de començar el tema Oscars i estan tots una mica ja cap a Hollywood, no? I clar, aquí no ens hem trobat gaire cosa, no? I vam pensar, calla, podem obrir una nova secció, perquè al final ens interessa què pensen els directors i directores, sí, però ens interessa també la gent del carrer, què opina? Clar. La gent del poble. La gent del poble. I per tant hem creat una nova secció que es diu La crítica del poble. Molt bé! I us preguntareu, ostres, la crítica del poble, de què va tot això? Doncs bàsicament el que hem fet avui és convidar a 2 persones que no coneixem de res, simplement vam posar un anunci a Facebook i casualment, doncs mira tu, encara algú mira el Facebook i va contestar. I ens han contestat algun parell de persones i llavors també els van dir, calla, perquè nosaltres fins ara havíem fet un joc que era el joc dels oficis, no? On ens inventàvem que fèiem la crítica a partir d'un ofici inventat. I hem dit, calla, si portem gent del poble, per què no li diem, escolta, d'aquests treballes. Gent real. D'aquests treballes i fer la crítica amb la teva experiència professional. Exacte, real. Perquè aquí busquem realisme. Clar, realisme, busquem... Som com la Chloe Zhao. Juguem amb la realitat per fer pel·lícules. Som com l'Alcarràs, la Carla Simón. Som allò. La Chloe Zhao fake. La Chloe Zhao de catalana. Chloe Zhao fake. Molt bé, doncs bueno... sense més dilació, presentem Bueno, tu tens els noms dels convidats? Vale, molt bé, el meu es diu... Bueno, ho dic ja i ja està. Sí, digue-ho. Que passin, sisplau, en Climent Carandell i en Joan Farigola. Ei, què tal, home? Hola, què tal? Home, benvinguts. Ostres, primer de tot, deixeu-me dir-vos que és tot un honor poder estar, o sigui, no, tots aquí junts fent un podcast i que heu vingut, perquè realment vam posar aquella posta al Facebook i no em pensava que no vindria ningú. I podríem ser un assassí en sèrie, Bueno, fa que es pot, Jo estic una mica nerviós. Bueno, no passa res, no us preocupeu. A veure, per no atabalar una mica els nostres oients, el que sí que farem potser seria fer-ho per ordre, no? Sí, seria el seu, no? Sí, seria el seu. Què us sembla? Climent, Joan, com ho veieu? Bon, sembla bé. Molt bé, doncs comencem per tu, Joan, mateix. Vale. No, que estàs una mica nerviós. Sí, estic una mica... Així m'ho trec de sobre. Doncs Joan, vinga, va, explica'ns. Tu, qui ets, a què et dediques i aprofitant a què et dediques, digue'ns què en penses de la pel·lícula. Mira, jo soc en Joan Farigola. Què tal, Joan? Sí, ja ens ho has dit. I soc pastisser a Can Comas. A Can Comas? Hòstia, això és a Badalona, no? Sí. I què, bé o no? Bé, bueno, sí. Molta feina, però faig el que m'agrada. I gràcies. Sí, Climent, sí, a mi també. I bueno, en l'anunci dèieu que havíem d'intentar valorar la pel·lícula. Correcte. Però com si ho féssim amb un pastís, no? Per exemple. Correcte. M'ha costat una miqueta, però jo ho intentaré. Vinga, va. Bueno, com fa un pastís? Com ho dir? Com et surti de l'ànima. Com surti de dins, no? Com et surti de l'ànima. Correcte. Mira, doncs, jo podria dir que aquesta pel·lícula
té un gust dolç, no? És dolça, és una pel·lícula que es deixa veure, es deixa tastar, es deixa catar, no? Però sí que també és veritat que té uns tocs cítrics, no? Té certs punts àcids que et fan estar alerta i estar sempre pendent del que està passant a la pel·lícula, no? I et dona ganes de més, no? Sí. Hosti, m'està entrant una gana, Joan. Podríem dir que en Yorgos també acull aquesta pel·lícula tranquil·lament, foc lent, però a foc alt, eh? 280 graus. Torris. O sigui, jo he sortit calent de la pel·lícula. No sé si se m'entén. I bé, doncs, això, que és una pel·lícula que és calentorrienta, podríem dir-ne. I clar, doncs a la part estètica, no? Perquè a mi també en els meus pastissos m'agrada veure la presentació, creatiu, com està vist. Clar, visualment aquesta pel·lícula té unes textures, té unes decoracions que realment sembla un pastís fet món, no? Hi ha cels amb una intensitat de color. Gràcies, Climent. Amb una intensitat de colors, amb una paleta de colors que te'ls menjaries, aquells cels, no? Sí, perquè té com uns colors molt saturats. Sí, estic d'acord. I més o menys aquesta seria la meva valoració. A mi m'ha encantat. Cobra, un fort aplaudiment. Joan, un fort aplaudiment. Molt bé, ens ha encantat. Ens ha encantat, o sigui, brutal. Gràcies. Estic molt emocionat, Increïble. Molt bé, Joan. A mi m'ha agradat molt, molt bé. Gràcies. Molt bé, Joan, moltes gràcies. Climent, com ho veus? Ara et veus en cor de... Sí, tant i tant. Ànim, Climent, ànim. Bé, hola. Hola, Climent, hola. Sí, se't sent. Hola. Què tal? Bé, comencem a fer la crítica. Bueno, no, primer, Climent, sisplau, explica'ns de què treballes, no? Sí. A veure, jo sóc en Climent Carandell, Sí? I bé, sóc estudiant de l'ESCAC, d'acord? Molt bé. Sí, perquè m'agrada molt la cinematografia. No, molt bé, genial. De fet, és la passió de la meva vida. O sigui que quasi tenim un professional entre nosaltres. Bueno, jo tampoc... Bé, jo tampoc diria que fos un professional, no? Però... No? Bé. Però de què treballes? Ho deixo a la teva imaginació, Ai, però no ho entenc. Digue'm més o menys que... Escolta'm, ara que em dedico, sobretot, perquè... O sigui, jo estic estudiant a l'ESCAC, però ara mateix m'han contractat a fer unes pràctiques. Estic actualment en pràctiques. Ah, vale, són unes I estic ara pràctiques. mateix de coordinador de relacions íntimes. Com? Perdona? Em podries explicar què és això de Sí, és que hi ha molta gent que no entén què és el coordinador de relacions íntimes, però jo us ho explicaré. Jo tampoc ho entenc. No us preocupeu. Coordinador de relacions íntimes és aquella persona que està en els sets de producció d'una pel·lícula, o d'un film, o d'una sèrie, o d'una pel·lícula de qualsevol tipus, ja m'enteneu? I el que fa és intentar que les persones que estan tenint un... Bueno, que fan el trinco-trinco, ja m'entens, estiguin el més còmodes, relaxades, possibles. No entenc, les pel·lis porno, et refereixes? No, a veure, hi ha accions pujadetes de to, escenes pujadetes de to, n'hi ha a sèries, a films, per exemple, o escenes sexuals en un film qualsevol, no? Correcte. Exactament. Que curiós, no sabia que existia aquesta part. Actualment estic fent pràctiques d'aquesta posició i realment m'agrada. Doncs crec que justament el teu treball que estàs donant ara pot donar molt de suc amb la teva valoració, perquè aquesta és una pel·lícula, com ja ha dit en Joan, una mica pujada de to. Sí, és una pel·lícula una mica tòrrida, és veritat. Sí, és bastant tòrrida, no ens enganyem. Puc parlar ja? Sí, perdona. És que m'han tallat 3 vegades. Jordi, sisplau, no vulguis parlar tot el rato. Perdó. Bé, doncs, el que volia dir, no? Posàvem a analitzar aquesta pel·lícula, no? Des de tots els fronts possibles. Ja. N'hi ha un que queda com molt clar, no? Que vindria a ser la part sexual, no? De la pel·lícula. Una forta càrrega sexual, aquesta pel·lícula, no? Sí, podríem dir que sí. I clar, ajuntat una mica amb el que jo estic actualment treballant, no? En els sets, doncs realment m'ha vingut en ment, no? M'ha vingut un record d'una vegada que va venir una persona que penso, és que és una analogia perfecta d'aquesta pel·lícula.
Voleu que us ho expliqui? Sí. Doncs miri, la pel·lícula és rara de collons. D'acord? Vull dir, no ens ho negarem, la pel·lícula és molt estranya. Però jo ho assimilo una mica, ho comparo amb aquella vegada que se'ns va presentar el set, no? Vull dir, era una pel·lícula que es deia... Com es deia aquella? Ah, sí, els 77. És una pel·lícula que vam fer en homenatge a Quentin Tarantino. Va ser una moguda que vam fer a l'escola. I el tema és que hi havia una escena de ja m'enteneu, no? De l'acte. Metesaca, no? Sí, bueno, tan barruer, però bueno. I va arribar al set el doble que havia de fer la part masculina d'aquella situació. Total, va arribar i li vam dir que es cobrís una mica, no? Que quan arribés es cobrís una mica el que ve a ser el membre viril, el penis. Però el tio va arribar amb un mitjó molt llarg, com aquests d'en esquiar. Saps què vull dir? Que li cobria tota la bossa, l'aparell, tot, no? I a més, el mitjó era molt llarg i era dels barrufets. Vale. Tu amb aquesta imatge ja dius, ostres, que rar. Sí. No? Ostres, que rar. Sí, estava pensant el mateix. Sí. Vale. I tu creus que aquesta situació, o sigui, que la pel·li és com aquesta situació? Clar, perquè al principi vam quedar consternats, no? O sigui, impactats. Inclús vam mirar amb els companys pensant si aquest noi no havia entès quina era la tasca que se li havia assignat. Ja. Vaja, el que sí que vam veure és que va resultar que tenia una delicadesa única. Era un noi que ens va encantar, extravagant, molt, sí, però tendre, innocent, real, palpable. Mai hagués pensat que un paio amb un mitjó a l'entrecuix, que a més li arribava als genolls, és que era esperpèntic veure-ho, Però l'omplia tot, el mitjó? No, em va canviar. Vale, m'estava espantant. No. Però ens va enamorar d'una manera, ens va encisar d'aquella manera, que vaig pensar, he pensat, és que aquesta pel·lícula és exactament el que em va passar amb aquest noi. Rar, sí, extravagant, sí, però tendre, real, innocent, irrepetible. Molt bé, m'ha encantat la teva metàfora. Sí, no, a mi també, molt bé. No, vull dir, jo crec que molt bé. Gràcies. Bueno, es pot. Està molt bé, sí. No sé la meva vida, tota la meva vida, però Bueno, us agraïm molt als dos. Exacte, vull dir, a tot això, sisplau, espero que bueno, vull dir, no? Que sí, que potser algun dia us convidem. Us tornem a convidar, vull dir... Sí, perquè ens ha encantat la vostra col·lecció. Gràcies. Doncs, escolta'm, una fort aplaudiment. Sí, un fort aplaudiment. I, bueno, us convidem a que us quedeu aquí, ara sí, sisplau, en silenci, perquè hem d'intentar acabar el programa. D'acord. I llavors voldríem posar-nos ara a fer una mica de valoració, no? Sí, va, que ja comencem ja a apretar... Sí, que la turra comença a ser llarga. El cronòmetre, correcte. Jo ho acabaré molt ràpid. Una bona, santíssima merda. O sigui, no em podia esperar una millor pel·lícula de Yorgos Lanthimos, que a mi és una persona que no estic acostumada gens ni mica a veure'l fent comèdia, i això és un... Sí, clar, la favorita Langosta és un comediote. Canino, bueno, fas unes rises per aquesta pel·li. Precisament la seva última pel·lícula, que era La Favorita, és una comèdia... Tampoc és una comèdia. Hi ha tocs de comèdia, sí. Comèdia negra. Jo la vaig... Comèdia negríssima. Té un to comèdic en alguns moments, sí, home, sí. Ara no l'estàs recordant, però sí. Jo, aquesta és que és una comèdia que rius. O sigui, hi ha moments que són espectaculars. Quan el doctor comença a dir quina medicació s'ha pres per poder anar al casament, en aquell moment és espectacular. Sense més dilació, jo també diré que és una santíssima bona merda. O sigui, és més, en la llufa de... En la llufa que vam fer dels Oscars, que encara no s'ha més, crec que a dia d'avui, però se'n va trobar d'aquí poc, ja vam dir que segurament guanyaria Poor Things. Volíem que guanyés Poor Things sense haver-la vist. I no l'havíem vist. Però és que jo tenia la sensació que o sigui, molt malament havien d'anar les coses perquè no m'encantés aquesta pel·lícula. És que jo no hi ha pel·li de Yorgos Lanthimos que no m'hagi Emma Stone, que per mi és la millor, o sigui, de les millors actrius i incondicional fan d'aquesta actriu. Willem Dafoe, Yorgos Lanthimos, una pel·lícula rara, colors saturats, fantasia distòpica, mig steampunk, mig... no sé, originalitat, o sigui, desbordar originalitat per tot arreu.
per tot arreu. Vull dir, era molt difícil que aquesta pel·lícula ens agradés. I realment vam acabar, vam aplaudir i vam dir, ole. Sí. Olé, visca i llarga vida al cinema. Hem de dir que quan vam anar a veure aquesta pel·lícula estàvem sols a la sala. Sí, és veritat. Estàvem sols a la sala, que vam anar a veure a Cornellà. Estàvem sols a la sala. A Granollers. Ai, a Granollers, perdó. Estàvem allà sols i va acabar la pel·lícula i ens vam aixecar i ens vam posar a aplaudir. Sí. Ens vam posar a aplaudir i va aparèixer l'encarregat de la sala. Ens va veure l'escena de 2 persones a una sala buida, no? Aplaudint a pantalla amb passió. I ens va dir, plan, ¿os ha gustado, no? Os ha gustado, no? I clar, el tio devia pensar, és un maratot de pel·lícula perquè no la va veure ningú. Totalment. I 2 persones allà durant-ho tot aplaudint al vacío. Clar, el tio va flipar. I sí, li vam dir, és que no, ens ha semblat un pepinote de pel·lícula. I és que era així. Sí. Molt bona merda. Molt bé. I s'ha acabat. Que soni el Funky Down perquè estem arribant al final del programa. At the end of the edge of the night. Bueno, he fet una barreja. Sí, tant. Amb Living of the Edge of the Night. Però no volem marxar sense abans fer-vos una petita recomanació. Exacte. Una recomanacioneta que tingueu per aquesta setmana, no? I potser li podíem preguntar també al Joan i al Climent si ens volen fer una recomanació ells també, no? Ui, jo que no sé què dir ara mateix. Jo no ho he preparat, però si voleu us ho dic. Bueno, doncs això ja... Si voleu les dieu, si no, no. Vale. Sí, fem-ho així. Molt bé. A veure... Cobra! Us dic la meva? Vinga, va, què ens recomanes? La meva pel·lícula és una pel·lícula que la trobareu a Netflix, però que no és americana, és de producció... Diria països de l'est o del nord, no sé, d'Europa, perquè hi ha aquelles lletres rares, que es diu Cadàver. Cadàver. Aquesta pel·lícula no és Cadàveres, que em sembla que hi ha una altra de Cadàvers en el tiempo. Era Cadàver? Cadàver l'estic buscant. És una pel·lícula que passa en un futur pròxim, postapocalíptic, però la postapocalipsitat d'aquesta pel·li és només un recurs. És un recurs més de la pel·lícula per poder-te portar a la situació que viuràs. O sigui, hi ha una postapocalipsitat i llavors, de cop, els supervivents d'un poble que diuen cadascú on poden, hi ha una família, que és la família protagonista, que apareix com el que ven que es farà una obra de teatre a la mansió de no sé on i que vol compartir amb tot el poble. I la gent, wait, què és això? I que a més diuen que hi haurà teca. I diuen, bueno, si hi ha teca... I llavors van allà a la família, perquè a més també viu un teatre perquè ella era actriu, i van quedar com al teatre on estaven, van allà i el mestre de cerimònies els explica que s'han de posar unes màscares, daurades, per indicar que ells no es formen part dels actors. Per què? Doncs perquè els actors es mouran per tot a l'hotel i els que porten les màscares poden viatjar per tot l'hotel o seguir qualsevol dels personatges per observar la seva actuació, la seva història. Llavors tu decideixes, com a persona que porta la màscara, quina història vols seguir i cap on vols anar, no? I en aquell moment comencen a passar algunes escenes allà. Com un joc de rol. Sí, però ells són espectadors, però lliures. Passen un seguit d'escenes allà, se'n van, i llavors tu decideixes a qui segueixes. Una cosa més rara, tio. És superrara. Quantes estrelles vas posar, Letterboxd? Però és... Quantes estrelles? És un 7. Per mi és un 7. Però vaig trobar un... Original al principi. Molt bé. I després passen coses i la gent que no li agradi el terror o l'slasher més aviat, millor que no la miri. Molt bé, jo us porto una recomanació més blockbuster, que de fet és una recomanació que es va estrenar fa relativament poc, d'acord? Es va estrenar al gener. I és una pel·lícula que jo personalment tenia ganes de veure perquè era de Jason Statham, però no m'esperava el que em vaig trobar. És a dir, en positiu, és a dir, m'esperava que fos una pel·li genèrica de Jason Statham, d'acord? I el que em vaig trobar va ser un mix-max entre John Wick, entre Jason Bourne, entre John Wick i Jason Bourne, ¿vale? Que es diu Beekeeper, The Beekeeper, d'acord? El senyor que cuida les abelles. O sigui, em va encantar. Vaig sortir a la pel·lícula, vam sortir, és l'última que hem de veure, i de fet, segurament Beekeeper estarà al podcast el mes que ve, però em va semblar increïble. O sigui, em va semblar una pel·li
que o sigui, és la fórmula de tota la vida, però girant-ho tot, sorprenent-te. O sigui, posant coses que no havies vist, coses que no t'esperes. Jason Statham sent la millor versió de Jason Statham, però de veritat, acció, lluites... Un xic de gore, aquí sí. O sigui, un xic de gore, però és que jo tampoc diria gore, és sang, o sigui, surt sang, vale? Sí. I no se n'amaga la sang, no és una pel·lícula de... Ostres, perquè John Wick, de fet, no paren de fotre hòsties i balassos tot arreu i sang surt més aviat poca. Sí, sí. En aquí, bueno, poca, en surt. Són homes de paja. En surt, però clar, com que tots són tiros, en aquí surt sang, surt la que ha de sortir. I, ostres, una pel·li d'acció amb sang és com, tio, gràcies, saps? Que no l'heu tret per fer-la, jo què sé, PG-13, saps? No sé, David Keeper, molt, molt recomanada, la veritat. Molt bé. Molt bé. Doncs... deixem aquí. Doncs ho deixem aquí, no? Noies, estimats telespectadors, recordeu sempre les nostres paraules. Les de sàvies paraules. Escolteu pel·lis, mireu podcast. Exacte, esperem que us hagi agradat aquest capítol i ens veiem el mes següent amb més pel·lícules. Això mateix. D'acord? Així que... Xau, pescau. Que us vagi molt bé, escolteu pel·lis i mireu podcast. Vinga, adiu. Adéu, adéu, adéu. Bye, bye. Adéu. Adéu, que vagi molt bé! Fins aquí les notícies. No, ja m'he acomiadat jo. No em vinguis a robar el protagonisme. Estava fent el de llots. Calla la boca. Vinga. Com la cançó per acabar.